Com ja s'ha dit, el tema que ens porta aquí són els expedients incoats contra 31 estudiants, dels quals ha acabat finalment amb l'expulsió de 6 estudiants de la universitat. Bé, m'agradaria començar llegint breument el reglament franquista del 54 pel qual s'incoen aquests expedients. Diu: las faltas de los escolares serán graves, manifestaciones contra la religión y moral católica o contra los principios e instituciones del Estado, falta de probidad, las palabras o hechos indecorosos o cualesquiera actos que perturben notablemente el orden que debe existir en los establecimientos de enseñanza dentro o fuera de las aulas. Bé, estem a l'any 2009 i les universitats catalanes encara funcionen amb un reglament del 54. Un reglament que està pensat i dissenyat per la repressió i la persecució dels estudiants políticament actius. En aquest cas, els estudiants sobre què ha recaigut els expedients han sigut membres del moviment estudiantil i estudiants que han manifestat obertament i públicament la seva oposició al procés de Bolonya i a la privatització de la universitat pública. En aquest cas, considerem que és inadmissible que 30 anys després de la fi de la dictadura encara segueixin funcionant reglaments com aquest que funcionen amb la lògica de la repressió i la persecució política. La moció que es presenta, al cap i a la fi, simplement demana la condemna d'aquest tipus de reglamentació i el que es vol és que a les universitats catalanes tornin a ser un espai de diàleg i debat que no haurien hagut de deixar de ser mai. Per tant, demanem que es doni suport a aquesta moció per tal que aquests tics franquistes desapareixin de la universitat. També explicar breument i a tall d'informació la situació que ens trobem als 6 estudiants expulsats. Els 6 estudiants expulsats, en aquests moments, el tema dels expedients s'ha portat al contenciós administratiu. S'ha denunciat a la Universitat Autònoma per vulneració de drets fonamentals. Vulneració de drets fonamentals com han sigut la presumpció d'innocència, el dret a un judici just, que considerem que no hem tingut, i el dret a manifestació, que en democràcia hauria de ser un dret que no s'hauria de posar-se en qüestió. I per això aquesta moció va encaminada precisament a que mai més es torni a expulsar ningú de les universitats catalanes per una qüestió d'idees polítiques, que mai més ningú es torni a ser expulsat per defensar la universitat pública i que mai més ningú torni a ser expulsat per manifestar-se pacíficament com van ser els fets del 29 de